Bones! Fixeu-vos, avui és dia gran al càmping. Aquest any 2017 celebrem els 50 anys del càmping i ja comencem a fer activitats. I hem començat precisament amb un sopar per a tota aquella gent que venia a l'hivern. Fa ja... Des de quan inaugura el càmping? Avui trobarem, farem un retrobament de tota aquesta gent. Els demanarem que ens expliquin cosetes, anècdotes i que se'ls passi pel cap. I farem tot un sopar tots junts i ho tenim tot preparat, fixeu-vos. Hem fet la volta, Està tot preparat, com veieu, Totes les taules ja a punt, Ho tenim tot, només falta que vinguin. O sigui que us aniré explicant com va, vale? I ara... Bona, ja arriben els primers invitats, Fixeu-vos. Tenim en Joaquim. Escolta'm, quan vas arribar al canvi? Jo vaig arribar, si no recordo malament, el 81. Va ser els primers col·legiadors del càmping, Potser sí. Què vas començar? Venir a l'estiu o venir a l'hivern? Vaig venir després de Setmana Santa, amb la intenció de cada dos o tres mesos anar cap aquí, anar cap allà, però ja vaig trobar una colla aquí i aquí vaig quedar fix. Així va quedar, això és el que ha passat gairebé tothom. Quan ara quins vas portar cap aquí, que vas a fer un altre company, i aquí sóc. Doncs et puc portar el company de les coincidències, que és el Josep Maria. Que vinga, que vinga. Ja tenim un altre putat. Quan vas arribar al camp? Hem de 80, això ho veieu. Vas arribar a l'hivern o a l'estiu? Vam arribar a primavera. Vaja, l'hivern és de primavera, Molt bé, i aneu esquiant amb tots. Llavors anàveu a esquiar. Bueno, cada tot. Sí, sí, sí. Anem fent més preguntes. Quan vas arribar? L'any 80. A l'estiu o a l'hivern? Vaig començar a l'estiu. La idea de fer estiu i hivern o només estiu? La idea de fer estiu i hivern perquè avui esquiava feia anys. Diu que ells estàvem a Puigcercà, buscàvem un lloc, anar per aquí, Hi ha alguna anècdota, alguna batalleta, alguna cosa així? Jo sé que ara passarem un vídeo i veurem moltes coses i sortiran totes aquestes coses. Home, estem en fred. De batalletes jo ja puc explicar-ne algunes perquè... Veureu, Per l'edat ja d'allò, Però d'aquí el càmping, Recordo exactament que res puntual, perquè hi ha hagut moments molt bons, ens hem passat de conya, no ho hem volgut, només tinc que van recordar si n'hi ha Home, doncs sí, quan venia de moment, no, tot a ploure i... No, estem parlant d'hivern. Bueno, ja hi ha d'hivern, no és cap mena de problema, al contrari. Neu, el dos, no van ser que es ben jugava, que m'havia de fer amb el 6, ho típic, però cap problema. Ara quins portes? Ara què? Quins portes tenien? Home, doncs, si podia venir... No, la teva tenia, que és el mateix, més o menys, no? Hauria de ser un altre. No sé si ha vingut el Julio. El Julio no ha vingut, ha vingut. Ha vingut, doncs va, el vaig a cridar. No ha vingut molt xulo. Bona. Aviam, quin any vas vindre per primera vegada al camp? Hòstia, t'ho diré d'una altra manera, fa 30 anys. Fa 30 anys? Quasi més de la meitat dels 50, Que no saps comptar? Jo no, costa tot. Quan passa de 5, em poso amb dits i em porto una alegre, això. Vas arribar a l'estiu o a l'hivern? Vaig arribar a l'estiu. Ah, a l'estiu, també com el Manel, tot és a l'estiu. Molt bé, molt bé. Però amb la idea que quedar-te tot l'any, només, llavors vas trobar això i t'agradar o com vas? No, no, amb la idea. Perquè jo ja venia aquí a la comarca uns quants anys abans de venir aquí al càmping. I m'allotjava a Vallver, a la rectoria, a Montse Roca. Tot això estem parlant que encara no hi havia el túnel, vull dir tant, que tenien que vindre per la collada i era tota una aventura. La meva cria, que tinc una filla, era molt petiteta llavors, i el Montse Roca ens tenia preparat per telèfon, el sopar, l'estupa que va tornar, un casteller formidable. Aquí com cridem a la gent, aquí ho veieu. Una anècdota, alguna cosa que diguis. Mira, me'n recordo això.
Jo sé que ara passarem uns vídeos i tot això és la memòria refrescarà. Però així en fred... Home, sí, me'n recordo moltes sortides que he fet per aquí als voltants. Per exemple, amb els 4x4 va tenir que venir a rescatar la Guàrdia Civil. Bueno, aviam si caiem de contrabandistes, ara. Aquesta una. Una altra, que vam haver de rescatar nosaltres aquí a prop de la Ibé, un primer de cotxes, incluïts els de la Guàrdia Civil. Molt bé, ja veieu que aquí ens ha passat de tot, ja veureu que hem passat. Bueno, ara qui ens porta això per aquí? Aquí, aquí podem fer vindre cap aquí ara. Ah, aquí podem vindre? Sí, mira, aquest noi. Vinga, doncs que vingui. Aquest noi. Bueno, ara estem amb el David, tot i que està a l'esquena, que para ell i jo ens coneixem de quan anàvem per bolitos, quan érem així de petits com a fullets. O sigui que imagina't, i ara ell ja ha perdut el cabell. Ja sóc més jove que tu, però encara, a mi encara em dura, però bueno. Ell va vindre aquí a l'hivern i a l'estiu, me'n recordo que fèiem moltes coses rares, i jo en aquella època a l'hivern no venia. O sigui, explica'm coses que fèiem a l'hivern o alguna cosa, no sé. Aprofitant que tu no hi eres, exacte, m'ho passava bé amb altres amics, no era rancúnia ni molt menys, però sí que recordo l'any 90, la puríssima del 90, va fotre una nevada, una tofa brutal, i mentre l'acció civil i tot això anava bojos recuperant la gent del túnel. No van avisar-los del temps aquella època? No avisaven? No alarmava, la gent del temps no alarmava com ara. Ah, vale. Això sí, mira. Va fotre una tofa i jo recordo la de nit, que ja eren fosc, nit, tard de vespre, esquiar per fer el càmping amb tots els meus col·legues. I... jo no. No, tu no, perquè tu no esquies, o no esquiaves. Ara sí, ara sí. Ah, sí? Bueno, n'he après. Som-hi, doncs esquiàvem pel càmping, que va ser una de les fantasies que sempre havíem tingut i la vam fer realitat. Puríssima del 90. Molt bé, ara qui anem a buscar per aquí? Podem anar a buscar... Vale, busca'm algú. Gràcies. Apa! Va, la gent va passant i es va animant i ens expliquen coses. Quan vas arribar per primera vegada al càmping? Pues a l'hivern del 79. L'hivern del 79. Jo abans he vingut a la taula a preguntar-t'ho. L'única manera que tothom se'n recorda és amb el Prims, no? Exacte. Perquè el petit tenia un any. El petit de un any ja va arribar aquí. Sí. Vas arribar primer a l'estiu o a l'hivern? No, a l'hivern. Ja a l'hivern, eh? Tu ets puro hivern. Això és un exemple, eh? Un exemple. I el 79, eh? Imagina't. Ni túnel de Calví, ni cas ni collar, tota asfaltada. Aquí eren quasi dos dies pujar fins aquí, no? També amb la caravana per la pujada o la deixava aquí posada? No, vaig pujar amb caravana i no vaig pujar amb la temporària, eh? I després acabem de... Aquí com van colonitzar el càmping ja veieu que tots s'han quedat perpètus, no hi ha manera de treure'ls. Alguna cosa destacada a l'hivern, alguna anècdota, alguna cosa que diguis? Me'n recordo, jo sé que ara passaran uns vídeos aquí, farem memòria tot, però... No, alguna cosa que tingui al cap així? No, no, no tinc. Només anar a esquiar i esquiar i esquiar. Ja ho veiem, eh? Un esquiador, com deu manar? Res. Vull continuar. Encara? Sí. Magnífic. Ja està. Vinga. D'acord. Bueno, ara estem amb un mite al càmping, eh? Aquí ho veieu. Què anava a dir? Tu te'n recordes quan veu arribar, ja no tu, la teva família al càmping per primera vegada? A l'any 68. L'any 68, m'estàs dient? 49 anys. 49 anys. Que veu posar la cinta i veu vindre. Quasi, no? Quasi, sí, quasi, quasi, va entrar amb el cotxe. Ja ve com les rebajes que estan allà a la porta per aquí, sí. Que estaven aquí. Els meus pares van... Tu, tu hi eres? Jo no, la meva germana gran. Era, era la primera, després vaig vindre jo i la meva germana petita. Des d'aleshores hem sigut la tradició i ara també estan els meus fills aquí. Després de... Tres generacions. Què m'anava dir? Te'n recordes si vau vindre a l'hivern o a l'estiu, per primera vegada? La primera vegada era a l'estiu, perquè era l'únic que estava obert, fins a l'any 75 que van començar a obrir a l'hivern i aleshores teníem les dues parts. Veníem a l'estiu, teníem una colla i a l'hivern era una colla totalment diferent. Sí, dos colles, eh? L'estiu i l'hivern. Totalment diferent. Seran... Fem el sopar aquest d'hivern... Exacte. Normalment era molt diferenciat. Després, amb el temps, s'ha anat tot arraigant i tothom venia a posar. Però aquí sembla que vindràs a la festa d'hivern, a la festa d'estiu... A totes, a totes. A les que facin falta. No se'n perd ni una, no se'n perd ni una. Aquí aprofitarem totes les festes. Molt bé. Tu recordes més d'hivern? Alguna anècdota, alguna cosa rara, alguna cosa que dius?
No, ara era molt petit, sobretot les grans nevades. Ha canviat moltíssim, però era vindre amb caravana, et quedaves atascat a la pujada de Toses, anaves sense cadenes, arribaves aquí i tenies que dormir fora perquè la barrera... Jo recordo aquella època de pujar amb la pujada de Toses. Quan trigaves tu de Barcelona? Buf, era una odissea, era una odissea. Més de 3 hores i mitja, 4 hores, era una autèntica baixanada. També parava dinar mig camí, eh? Parava, sí, sí, perquè en aquella època amb els cotxes 600 o 1500 d'aquells ja eren cotxes que tothom dintre i aguantaves el trajecte, però era divertit. Molt bé, molt bé, ja veieu aquí que ens va passant de tot, eh? Bueno, seguirem buscant invitats. Correcte, felicitats. Bones, em sembla que tu ets la segona generació que estàs al càmping. Sí, segona generació de Campillas. El seu pare ja ha passat per aquí abans, eh? Sí. Ens ha explicat on va arribar i... O sigui que tu no tens la primera imatge del càmping, no? Perquè ja vas vindre molt petita i ja no, aquella imatge... No me'n recordo. Bueno, no se'n recorda. Jo tampoc me'n recordo. Què més te'n recordes? Més dels estius o més dels hiverns del càmping? Dels hiverns, dels hiverns... És esquiadora, ja veieu que antigament hi havia dos clans, quasi. Eren dos clans i eren rurals. Sí, sí, jo era d'estiu i els altres eren d'hivern. Mira, ara m'han dit, te toca anar d'hivern, ja, però aquí tapat, amb un gorro i tot, i pots donar calor que no hi ha. Es nota que ets d'estiu perquè vas massa abrigat. I què anava a dir, encara aneu a esquiar llavors? Sí, continua i venen les generacions del darrere, també allà. Perquè també és 3 generacions al càmping, ja, no? Sí, hi ha els grans Fontilla, nosaltres, i l'altra generació. I encara esteu tots a la mateixa caravana o com va això? No, ens hem canviat i ara estem al Pedralbes. Estan al Pedralbes, al Todo Lujo. Molt bé, molt bé, molt bé. Bueno, vaja, aviam si algú m'explica més cosetes. Vinga, adeu! Les anècdotes comencen a fluir. Aquí ja el Pere, el Toni i la Cristina que ens expliquen, no sé què es volien explicar. Bueno, la Cristina us vol explicar de que la primera estació d'esquí va ser aquí al càmping La Cerdanya. Era la primera estació de trineus. Passa que com aleshores els trineus tampoc estaven estandarditzats, utilitzàvem plàstics. I agafàvem els plàstics per anar tot el prat avall. Jo me'n recordo, Toni, de fer la baixada de l'esplanada de l'esquerra i de fer unes bones plàstics. Esquiàvem també amb esquís i quan marxava la gent el que fèiem era agafàvem el 4L, ens enganxàvem una corda i llavors feien surt amb els esquís. I també m'han dit, he sentit por ahí una senyora que portia una sopa que tothom se'n recorda de... La sopa de la Domi! Una tal Domi que es veu que portia una sopa que... La millor sopa del món. Bueno, avui tinc que dir que el fricandó és el fricandó de la Domi. Sí, sí, sí. No és el fricandó matiner. Abans del fricandó matiner va bé el fricandó de la Domi. Salut! Molt bé, molt bé. Ciao! Bueno, em sembla que ara estem amb algú que és més novell, perquè hem parlat amb tots època d'abans del túnel, tu ets de l'estat del túnel. Exacte. Quan vas arribar al Fa uns 5 anys. Uns 5 anys només, sí, eh? Veiem. Sí, uns 5 anys. I com vas aterrissar? Va ser molt peculiar. Va ser un 23 o 24 de maig. Vaig venir amb tenda i resulta que aquell any, el 23 de maig, va córrer per anar una nevada de caldeu. O sigui, que hi ha volves del tamany d'un gran nombre. Jo vaig acabar amb el rodi de neu, quan començo la tenda, sobre allà teníem un pot d'aigua. A les 6 i mitja del matí, morts de fred, vam anar a Bellver, a esmorzar, vam tornar i vam dir al Pep, Pep, ho sento, però hem de marxar, teníem reserva per 4 dies, era el primer, i Pep, ho sento, però estem de marxar, que som estrem, vale, bueno. I em va dir, tu no pots marxar de casa meva, gent. Et deixo el P2, al mateix preu que tenies al tercer, perquè ningú de casa meva se'n va així. I encara tens el P2 o què? No, ara sóc moixeró total. I des de llavors, un cop al mes, sempre vinc a veure aquesta gran família. I també vens a esquiar o no? A esquiar, vinc a esquiar a l'hivern. Vinc a veure el desglas a la primavera. Vinc a l'estiu a refrescar-me. I a la tardor... A dir, que vas vindre a la primavera així i ja fas tot el temporada. Perquè això és el que passa a tothom, no sé per què deu haver-hi algun virus o alguna cosa. És un imant, que teniu per aquí i ja ens enganxem. Molt bé, doncs, que duri tu. Saluda a tots. Vinga, merci.